Aquesta és la història d'una amistat més enllà de les circumstàncies, més enllà de la malaltia i de la desgràcia. La història de Josep Lluís Joanà d'Irpis, menorquí, que ha fet de l'escultura la seva forma de vida, i de Josep Lluís Querada, un pintor marratxiné a qui la síndrome Guillain Barré, un trastorn poc comú que afecta el sistema immunitari, va estar fa 3 anys a punt de derrotar per sempre i que ha trobat en els pinzells una forma de conjurar el dolor i la desesperança. Jo mentalment pintava per poder passar el temps. I aquestes obres que jo pintava, anava arxivant, i quan venia les meves filles a l'hospital a veure'm el dia següent, jo li deia, coge un folio i anota el rojo a la derecha, a la izquierda el negro. La tossuderia llegendària d'Irpis, el seu amic ciutadellanc d'aventures santjoaneres des de fa 27 anys, ha estat decisiva per fer possible una exposició que és en si mateixa un cant a l'amistat. L'amistat és una cosa que o ets amic o no ho ets. I amb ell ho ha estat tota la vida. Com si d'un estrany sortilegi es tractés, la veu sanadora de la terapeuta Olga Corràs exorcisa els mals esperits que un cop van amenaçar amb trencar la salut física i anímica d'un home que viu i existeix per la pintura. El pincell, de molt de quadres de que hi ha aquí, tenia que posar unes gomes perquè quedés recte per poder pintar. Ja ens ho recordava l'antiguitat el gran filòsof Sòcrates. Un germà pot no ser un amic, però un amic serà sempre un germà.